deia, això és en una banda de carretera. I a l'altra banda és això. Ho vist, no? Ens hem parat, ens han passat 25 de col. Quim Pere pedalant cap a la segona avituallament. És un fals pla, que diuen. Fa estona que anem pujant molt suaument. Ja fa estona que estem pedalant en un lloc totalment desèrtic. I tenim en Pere, el solitari. Pere, què tal? I per aquí darrere tenim els germans de l'Ofeu, del Matxacuca. Avui, encara que veieu el roadbook aquí, en aquests moments estem navegant, estem seguint només un rumb, estem seguint 284 graus cap, d'aquí uns quilòmetres ja haurem de fer un canvi de rumb una altra vegada, i això és de bé perquè és etapa de navegació. Tot i que no hi ha aigua. No hi ha aigua, estem navegant. I és una etapa que a més ens fa una llargada de 27 quilòmetres. Vull dir, una etapa de la que està avui serà de les que se'n parlarà, 115 en sortirà, més o menys. Va pujant una miqueta, molt suaument. I aquí sembla, hi ha trossos que sembla que hi hagi hagut aigua en algun moment, perquè es veia humit, es veia fangós. Però es permet pedalar força bé. Com que podem pedalar força bé, és fàcil, o una mica més fàcil gravar amb la càmera. No es penseu pas que sigui coser i cantar, això, No hi ha ni camells, ni dromedaris, ni voltors aquí. Oh, que dormis aquí sobre, Aviam, Quim. Què passa, Quim? Bueno, ara ens queden 11 quilòmetres i arribem a l'avituallament. Podem descansar una miqueta. Ara mateix li carreria, No facis. Falten 9 quilòmetres. Aquí estem tot un grup de gent. Això és per la premsa, Ens han atrapat i ens estan seguint. Fet el rumb el portem nosaltres i ells ens van seguint una miqueta, com poden, com podem tots. Aquesta és la Jaime que dormíem aquesta nit. Com veieu, aquesta és compartida. Aquí hi ha tothom fent estiraments, relaxació. You know the day destroys the night, night divides the day. Try to run, try to hide, break on through to the other side, break on through to the other side, break on through to the other side, yeah. We chased our pleasures here, dug our treasures there, but can you still recall the time we cried? Break on through to the other side, break on through to the other side.
arms, country in your eyes, arms are chained, eyes are light. Seria de ruta. Va, És fot-li, la segona part de l'etapa marató. Avui ens toquen quasi bé 120 quilòmetres i de moment en portem 40. Hauríem d'estar baixant, i que no ho sembla. Tenim aquesta pista plaigona per poder gravar una estona. Suposo que ens veieu, perquè pot ser que em costa molt de veure que surt de la càmera. Aquí darrere tinc un Tim. Ja es veia molt bé aquí. Cada dia una mica millor. Fred, una mica aixafat de cos, però cada dia Bring on through to the other side. Bring on through, bring on through, bring on through, bring on through. Hey, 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 hey. Estem acabant el segon sector de la segona etapa. És una bestiesa. Estem a 37 graus. Ara ens queden 10 quilòmetres. Estem clarament forços. Mal a la planta dels peus, però el fet de les cales és impressionant. Els glútis ja estic llegats. L'esquena ben adolorida i la força ja poquetes. Are you a lucky little lady in the city of light? Or did you not a lost angel? City of night, city of night, city of night, city of night. Woo! Oh! Com veieu, la carta del servei metge. Ara hi ha en Pep, que s'està esperant, que té els glútis ben llegats. I darrere en Pep hi entraré jo. Són 2:15 de la nit, estem a la Jaima. Aquí tenim uns col·legues de pis que estan preparant el GPS per l'etapa de demà. Sunday afternoon. Early warm Sunday afternoon. Sembla molt que hem d'anar amb aquelles muntanyes que es veuen a darrere l'arc. I em sembla perquè sé que el pista va cap allà. No colors anymore, I want them to turn black. I see the girls go by dressed in their summer clothes.